ressorgir el MUVAP en una sèptima edició, un any més que esperem que amb la lliçó ben apresa, amb unes metes clares i un procés que de nou apropa la nostra institució cap a aquelles persones que volen posar en marxa idees de negoci, tenint en compte el seu talent, les seves possibilitats i el nostre territori. La emprenedoria és fonamental per a que el nostre interior continue viu i el nostre interior continua estant ahí present, perquè seria realment calamitós que tot el magnífic interior que tenim al final no hi haguera gent.